Una de freda i una de calenta per al Club Bàsquet Tarragona, que dissabte debuta a la Lliga Le Plata. El dia de la tornada de Ferran Torres als entrenaments va lesionar-se un altre dels efectius interiors, Kevin Coronel. La primera sessió amb Ferran com a jugador dels del Serrallo va quedar esquitxada per l'incident amb l'aler pivot africà, que va torçar-se al turmell dret. A l'espera de proves complementàries sembla molt complicat que pugui arribar a temps a l'estrena Villarrobledo. L'absència se sumaria a la ja coneguda del base David Fernández, que difícilment arribarà per cap de les tres primeres jornades. Ferran Torres, mentrestant, es troba lluny del seu millor estat de forma perquè ha treballat molt menys que la resta de companys durant l'estiu. Els contratemps coincideixen amb un calendari complicat en què el CBT es creuarà amb alguns dels principals equips de la Plata, com el Menorca, el Prat i el Barça B.